la figura de Ramon Casas, la pintura més clàssica. Fem el salt a aquesta exposició que està oberta al museu, amb ganes ja d'anar a veure aquesta referència badalonina. I el que fem ara és anar seguint parlant d'art, però la posem ja més en època contemporània, ja és oficial, perquè Barcelona acollirà la Biennal Europea d'Art Contemporani el proper 2024. La candidatura va ser presentada per Barcelona i per 10 municipis del seu entorn, entre els quals hi ha Badalona. En parlem amb la Tatiana Tarragó, és cap de producció de Manifesta, l'organitzadora d'aquesta Biennal Europea. Tatiana, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per ser aquí, al 360. Gràcies a vosaltres per convidar-me i per l'interès en Manifesta. Escolta'm, quin és l'origen d'aquesta Biennal d'Art Contemporani que organitza Manifesta? A veure, Manifesta es va concebre al principi dels anys 90 com a una Biennal nòmada d'art contemporani que responia a la nova realitat social, cultural i política que va sorgir després de la Guerra Freda, amb la caiguda del mur de Berlín i amb el desig d'explorar el territori de com evolucionava Europa en aquell moment, sobretot entre est i oest. No? És una, bueno, juntament amb la Biennal de Venècia i la Documenta de Kassel, és un dels esdeveniments artístics més importants d'Europa. I bueno, això explora, diguem, l'essència dels llocs on va i és l'única Biennal nòmada que va d'un lloc a l'altre dins d'Europa. I per què Barcelona i aquests 10 municipis s'ha escollit de cara al 2024? Una de les principals raons és que el projecte de candidatura s'alineava molt amb la manera que té Manifesta de construir-se i amb el procés de transformació que està en aquestes últimes edicions. Diguem que l'ADN de la regió i de Barcelona de la regió és molt, molt proper al que representa Barcelona. Manifesta, perdona. No hi ha línies concretes encara de treball, però va ser sobretot això. Cada moment no tenim notícies de com serà aquesta Biennal. Com es decideix? Com s'arriba a decidir quins temes es tractaran a les diferents ciutats on va parar el Manifesta? Com es decideixen és sobretot a través, o sigui, es comença per una investigació a nivell local. La pregunta és com es decideixen els temes en les diferents edicions, no? Clar, sí. Sí. Es comença amb una investigació del context local, de l'ecosistema artístic, mediambiental, social, sociològic, s'estudien les comunitats i les seves necessitats, diguem, no? Llavors, a partir d'aquí es crea un marc de treball en el que, juntament amb els col·laboradors i els socis locals, que són els que donen el context, i es conviden normalment experts multidisciplinaris o professionals del món cultural a treballar junt amb l'equip de Manifesta. Normalment a cada edició es munta un equip local de professionals, de joves professionals, i llavors es treballa en conjunt. Per fer-nos una idea, ara aquest 2022 la ciutat és Kosovo, que acull aquesta Biennal. En quins temes se centrarà aquesta? Per fer-nos una idea de la part teòrica que ens has dit, com ho passem a la pràctica? En quins temes es centra la de Kosovo? A Kosovo és una edició bastant diferent del que hem anat fent fins ara, no? Anem introduint, diguem, canvis cada cop, i a l'edició de Kosovo no hi ha un concepte en si, diguem. El que ens demanava la ciutat de Pristina, a Kosovo, era mirar de crear una institució d'alguna forma permanent, no? Llavors, de deixar un llegat en forma d'institució permanent. O sigui que al final és un clar exemple d'una Biennal que potser acaba per no tenir una exposició, no? Una exposició central, sinó que ara mateix estem d'alguna forma estudiant les necessitats i urgències de la ciutat en quant a infraestructures culturals, socials, mediambientals, per veure què és rellevant
com a activitat d'aquesta institució. Llavors, a partir d'aquí, amb els agents locals, doncs i a través d'involucrar les diferents comunitats, es definirà una mica quin tipus d'institució, i a partir de tenir aquest tipus d'institució, doncs es desenvoluparà el programa. Per tant, Tatiana, escoltant ara, no és que si una exposició o una bienal que vas a un lloc, col·loques una sèrie d'expositors, muntes una sèrie de xerrades i vas a l'altre lloc, sinó que hi ha un treball previ per adaptar el que presentaràs al lloc on està. O sigui, és exclusiu, diguéssim, el que es presenta a Kosovo serà Kosovo, el que es presenti a Barcelona serà per Barcelona. Efectivament. O sigui, el Manifesta treballa, és l'única bienal nòmada i treballa molt específicament en cada context. No? És l'única bienal nòmada del món, llavors treballa molt amb el context. Normalment hi ha una exposició central, però sí que estem intentant fugir una mica de que sigui la típica bienal d'art, o que sigui el típic que principalment sigui una exposició d'art. Per nosaltres el que és el procés és part central del projecte, no? I és el que defineix més que una sèrie d'obres que poses en un lloc d'exposicions. Ah, Tatiana, quin paper hi juga Badalona aquí? Perquè ara, aprofitant que estem en televisió a Badalona, sí que Barcelona és la gran candidatura, s'ajunta amb els 10 municipis. Quin paper hi juga la ciutat de... o quin paper hi pot jugar la ciutat de Badalona? Bueno, això és el que hem de començar a investigar aquest any. Espero que aquest any que ve, que puguem començar amb molt de temps, perquè sou al final moltes ciutats, però una mica la idea és estudiar el teixit cultural tant a nivell d'institucions públiques com a nivell d'iniciatives més alternatives o més independents i associacions, i veure el que es pot fer. La veritat que ara mateix és una mica difícil dir com es desenvoluparà. No? És una mica massa aviat. Val, i ja per acabar, Tatiana, per què l'art contemporani? Per què Manifesta agafa l'art contemporani i diu vinga, l'anem a potenciar sigui com sigui? Bé, és el que us deia abans. El Manifesta no se centra en l'art contemporani, encara que hi ha una gran part del procés que tracta amb l'art contemporani, sobretot pels seus orígens. Manifesta intenta allunyar-se una mica del clàssic esdeveniment d'art i apropar-se més a un esdeveniment participatiu, pluridisciplinari, no? D'alguna forma, com hem de treballar tant amb el context, al final és més sobre cultura i sobre les urgències dels llocs on anem que estrictament art contemporani, encara que el medi sovint és l'art, no? Doncs Tatiana Tarragó, cap de producció Manifesta, gràcies per estar aquí al 360, ànims amb la feina i el 2024 ens veurem aquí segur. Que vagi molt bé. Espero que sí. Moltes gràcies. Marxem cap a publicitat. Tornem de seguida amb més temes, amb el tram final del programa. Fins ara!